assolire la furia del verb invicte ad ogni, per combattere il verì del maniobrador del lexic de ausiasmar. Tragla contra claro, el piñol y la molla del trangol que enremou, pere ser el cantaire que abomina eixutors y sap que el bull que l'omple es la cara de l'amor. Avui aquí renega de l'idioma en bloc y es blasma Catalunya, l'Alguer y el Rosselló, destralejant la corpora de la soca major, la soca mare amb saba, d'harmonitzat rebrot, assoliré la fúria del verb invicte adoll per combatre el verí del maniobrador. Com estem? Com estem? Bé, molt de veure. Igualment. No es deuen desitjar. Espais urbans verticals i horitzontals, entre barrancs, pendents, contraforts i turons, s'aixequen dibuixant dos entorns vitals, confluint de nou en la volta artística als ponts. La grandària d'aquesta enorme criatura desprèn fumata roja d'extrem a extrem, on estafaners passegen de dalt avall per la passarel·la fumeral del subconscient, conclave de les obsessions dels dos artistes. Gràcies. Si Miquel està aquí, pues no és més que perquè ell sempre dice que sus chimeneas, que por cierto nos inundan el Mislata, pues son las chimeneas de Payá, y Payá vino de Alcoy, y por tanto siempre dice que esas chimeneas le hacen recordar Alcoy. Alcoy, como ha comentado Miquel, era una ciudad sitiada per rius y per barrancs, que va a trobar la eixida a través de seus ponts, y a través de ponts va a conseguir también el desenvolupamiento económico y social de la nostra ciutat. Per tant, per a nosaltres, els ponts és la prosperitat, és el progrés, és la modernitat. Tant Toni com Miquel ens han portat, com deia abans l'alcalde també d'Alcoi i de Mislata, ens ha portat fora i ens han fet veure com el que realment som. Els valencians i les valencianes, un poble creatiu, un poble treballador, just, honest, i que es presenta amb la veritat per davant. Aquest trajecte sols es pot produir a través de les arts, de la música, com hem escoltat ara fa uns moments, de la poesia i, sense dubte, des de la mirada de grans artistes com són Miquel i com és Antoni Miró. Necessitem que per tot el país irradie la cultura. Això és el que està fent en molt d'ànime, molta força i de veritat en molt de coratge el conseller. I gràcies, Carlos, i gràcies, Toni. Ha estat un plaer sempre estar al COI. Ja sabeu que el COI és... Alcoi és Alcoi. Gràcies. Sàpigues, company, tu que ets conscient que no tot és por, que no tot és plany, que no tot són crits, ni ràbies ni pors. Tot depèn de tu, de cadascú.